Bon dia, Miquel Àngel. Bon dia, què tal? Com va això? Bé, som avui a la Paret d'Escales, a l'Alta Ribagorça, i anem a fer una via apta per a tots els públics, que es diu la via Xinxang. Un passet de Quim Tomàs a 0 i totalment equipada. Fins a 17 xapes! Ui! I res, i avui estrenem material cinematogràfic. Com podeu veure, tenim un micro. Si la gent que es queixa que no se senten els vídeos perquè fa aire, doncs avui ho provarem. Progressa adequadament. En procés d'assoliment. Epa, en procés d'assoliment. Doncs res, anem a veure, no dona el sol, però acabarà fent bon temps. Allà ja tenim la via. Cap amunt! Xinxang! Soc graciós, divertit, soc genial i tothom s'enfada molt amb mi. Soc un nervi que no para tot el dia i no deixa d'empipar. Quan es tracta de lligar, deixeu-me fer a mi. Siguin 3 o siguin 4, l'energia no s'acaba. Escolta, maca, a mi no m'agrada el pebrot. Quina trompa, mira quina trompa. Trompa, tothom sap que soc en Xinxang. Pànic, em veuen i se'n van. Ei, que jo soc un nen genial. Si vens amb mi et divertiràs. Déu-n'hi-do, tercer llarg, de 45 metres. I us aviso, han tret xapes, en aquest llarg que hi havia 17 xapes, han tret 4. Déu-n'hi-do la gent, crec que no hi ha dret. Aquí la meva crítica, ja que vens a fer una via equipada i te trobes tirades de 5 o 6 metres sense res. Jo penso, si no t'agraden els seguros no xapis, sincerament. Però bueno, res, ara ens queda un parell de llargs, un de quart de transició que diu, que a veure quantes xapes queden, i l'últim que hi ha el passo de Quim Tomàs. Bueno, la primera xapa ja l'han treta. La primera xapa ja l'han treta, Déu-n'hi-do. Però bueno, confiem que es pugui fer, però tela, perquè clar, no portem res, a part de cintes. Doncs som-hi! Jo avui ja sé que he d'escoltar-me i dir-me tot allò que em cal per superar-me. No penso deixar que res ho espatlli. No vull fer marxa enrere. No ho faré. La felicitat m'espera. No vindré. No penso preocupar-me, que la vida pot ser una festa. Ballem sense... Estàs ready per l'últim llarg? Sí. Cantem a ple pulmó aquesta cançó. Siguem ànimes lliures i celebrem la vida. Ajuda'm a cantar aquesta cançó. Res ja no m'espanta, sent el ritme la vida s'encomana. Fem un got per celebrar que som aquí i que passi el que passi, fem junts el camí. Res ja no m'espanta, ara sé que la força m'acompanya. Porta aquest got que brindarem, serem lliures, això ho celebrarem. Ballem sense mesura, curant-nos les ferides, cantem a ple pulmó aquesta cançó. Siguem ànimes lliures i celebrem la vida. Què, Diana, aquestes escales què li donen nom? A la presa. A la paret d'escales. D'escales. Escales a escales. Ajuda'm a cantar aquesta cançó. Ajuda'm a cantar aquesta cançó. Probando. Som a la paret
Ui, perdó. Que A té l'Alta 45 Ribagorça. anys. Vas. Vale, ja n'hi ha prou. Oi, Miguel Ángel, Què? te veus molt professional. Però això, qué poco glamour aquí, amb el plastiquito. Oye, el plastiquito no lo puedo quitar, tía, yo qué sé. ¿Estás bien pillado ahí? Sí. Sí. Bé, aquí descansant del tercer llarg. La vida del segon és molt dura. Són de robot. ¿Qué es este animal? Este animal sale de las cavernas. Sí, estic a tope. Ai, mira, vamos a ver.